També es van fer activitats paral·leles com classes de ball, taules rodones, conferències i exposicions. Fa uns anys va arribar la moda del ball country. Les danses orientals arriben ara de la mà de Bollywood. Moviments gimnàstics, passos pautats que esdevenen danses amb molt de ritme. Sota les ordres de la ballarina catalana Sara Barrera, coneixedora de les danses que podem veure a les pel·lícules de Bollywood, es fan curs a una trentena de persones. Vale, vale. Queda. Dansa de Bollywood, muy divertido. Sí, me encanta dansar y eso es bien, está bien. Molt bé, molt bé, molt divertit, molt divertit. I quan agafes el ritme ja va seguint. Doncs ara el que hem estat fent aquest taller és una aproximació al que són els balls i danses que es fan a les pel·lícules de Bollywood. Hem fet una miqueta de dansa clàssica, que es diu dansa Bharatanatyam, que juga molt amb les mans, perquè és una dansa que es ballava als temples. I ara, que estem tots molt, molt, molt cansats, hem fet Bhangra, que són unes danses més enèrgiques. La dansa és una de les activitats que acompanyen el cicle de cinema. Per submergir-se en la cultura hindú, també s'utilitza el deliciós recurs de la gastronomia. Ahir, a la vetllada cinematogràfica, un sopar amb alguns elements clàssics de la cultura hindú. Arròs basmati, pollastre amb curri, vedella picant... La gent ve en massa a veure les pel·lícules i, per tant, hi ha ficat més activitats complementàries relacionades amb el cine o no. Abans de la projecció, un espectacle de Bollywood Bhangra amb ballarines en directe. I, finalment, la pel·lícula amb els típics arguments d'amor i desamor de la factoria hindú. Corea, la Xina i el Japó són els altres països representants a les jornades de cinema oriental a la fresca.